En Xavier Bolbena és curiós perquè la gent el coneix per facetes. Hi ha molta gent que l'identifica com a grafista, com a dissenyador gràfic, hi ha gent que l'ha conegut només com a escenògraf, hi ha gent que l'havia conegut fa molts anys com a ceramista i molta gent que l'ha tractat, diguem-ne, durant temporades llargues perquè volien fer una remodelació a casa, el coneixien com a interiorista. Però, en canvi, jo crec que el conjunt de la ciutadania que havia sentit a parlar d'en Xavier Bolbena probablement no el coneixia amb aquest vessant global. Nosaltres, des del primer moment, vam tenir clar que no volíem caure en el parany de convertir en Xavier Bolbena en un gran artista. El catàleg, que té un títol diferent a l'exposició, primer perquè són dos productes diferents, però també perquè jugar a posar títols, hi havia molts títols possibles i la veritat és que la llista va ser molt llarga. Però el que dona títol al catàleg, la intensitat del blau, té dos components. Un és aquest vitalisme que ell d'alguna manera contagiava. Era una persona optimista per naturalesa, dinàmica i que vivia les coses amb una gran intensitat. Per això era tan espontani. Per això, diguem-ne, molta gent inclús ho havia convertit en una etiqueta, no? Bolbena igual a improvisació, a espontaneïtat, a correcuita, a última hora, no? Per tant, la intensitat era claríssim, era un home intens. I el blau perquè de la gamma de colors amb què ell treballava, que bàsicament eren els colors de la terra, els ocres, els mangres, el blauet potser d'aquesta gamma de colors és el més artificial perquè no existeix ni en el catàleg de Pantone, és un color que s'ha de construir, però en canvi probablement ha sigut el més característic, el que tothom ha associat a aquesta casa, l'ha dissenyada o l'ha arreglada en Xavier Bolbena. En el catàleg, d'alguna manera, podríem dir que les parts són les mateixes que hi ha a l'exposició, aquí està dividit en 9 parts, perquè podíem jugar amb el fet de fotografiar totes aquelles coses que no es podien traslladar a l'exposició, com ara són totes les intervencions d'interiorisme que havia fet, que passaven llargament del centenar, algunes molt importants. També hi ha les escenografies que, per definició, són efímeres. Quan s'acaba un espectacle, l'escenografia normalment desapareix. I, en canvi, aquí, no tant com voldríem, però hi ha una part representativa de les escenografies que havia fet, que Déu-n'hi-do. Sense ser un escenògraf exclusivament professional, havia arribat a fer unes 25 escenografies. Després hi ha un aspecte que també aquí està més ben tractat que no pas en l'exposició, que és la part textual, perquè en Xavier escrivia poemes i utilitzava les paraules com una mena de fetitxe, tant en positiu com en negatiu. A mi em recorda una mica allò que fan els adolescents que quan estan empipats amb algú acaben copiant 50.000 vegades la paraula merda, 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 o capullo, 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 no? Per tant, la paraula ha anat molt lligada amb la seva obra i això es pot veure en molts dibuixos, que hi ha rastres de paraules. Hi ha a vegades són paraules soltes, a vegades són versos i a vegades són, diguem-ne, estrofes senceres, no? L'exposició pretén ser un recorregut per la trajectòria artística d'en Xavier i ho pretén fer-ho en part cronològicament. Ell, tot i que va entrar a l'Escola Massana l'any 66 per fer publicitat, ho va abandonar de seguida. Ell havia treballat amb el Leopoldo Pomés, clar, era un publicista en aquell moment molt reconegut, i suposo que en aquesta edat en què no saps massa què has de fer, va dir, vale, m'apunto-te aquí. Però va veure que no li interessava. Potser perquè la publicitat és el llenguatge de l'engany, no? I en Xavier Bolbena era molt sincer. Per tant, de cop i volta què va dir? Tu, plego i me'n vaig a una altra secció. Una secció que tenia antecedents a la família, perquè la seva mare havia fet ceràmica i havia esmaltat. Tenia un taller d'esmalts a casa seva. Per tant, en Xavier es va apuntar a ceràmica. I la seva primera activitat és la de ceramista. I a Olot, quan s'instal·la el Portell l'any 75, el que fa és muntar un forn i un taller de ceràmica.
Ara, a partir del 80, això canvia. Ell, molta gent ja ho sap, és el cofundador de la cooperativa Coure, però també se'n va desencantar molt aviat quan va veure que diguem-ne, el mercat no s'ajustava a allò que ell d'alguna manera havia pensat, que era conciliar formes artístiques amb formes utilitàries. I després va veure que el que volia el mercat era peça en sèrie feta, diguem-ne, a l'engròs, no? I per diverses circumstàncies, com que la seva dona, l'Assem Muñoz, era dissenyadora gràfica, doncs van començar a treballar més el disseny gràfic. Durant la dècada dels 80, ella es dedica fonamentalment al disseny gràfic, tant en el vessant cartells com el vessant de marques d'empresa, com logos, etc. Clar, hi deuen haver com 150 marques de productes molt diferents, institucionals, botigues, bars, logos d'empresa, productes específics com el de la Fageda, com el Girgolot. Bueno, és que hi ha una varietat bastant impressionant. I els logos d'en Xavier per mi tenen dues característiques. Una són les tipografies originals i l'altra la capacitat per relacionar l'objecte i integrar-lo en el logo. Bueno, esclar, en paral·lel hi ha tot un treball de cartells. Ell ha fet una 70ena de cartells. El que molta gent potser no sap és que és l'autor, juntament amb l'Assem Muñoz, d'un cartell que encara ara forma part de l'imaginari col·lectiu del país, que és el Llegiu llibres en català de la campanya de 1970 que engegava l'Òmnium Cultural. No cal parlar dels cartells de les Festes d'Altura, de l'any 97, el cartell de la Fira de Sant Lluc, dels cartells del Fòrum, dels cartells de Zoetrop Teatre, del Laboratori, bé, és que n'hi ha molts i molt variats. Hi ha un vessant que ell no, que és transversal, que és el del dibuix. Ell dibuixa des que era petit i va dibuixar també a l'escola Eina i després per dissenyar dibuixava. Vull dir, aquesta és la clau. Jo recordo com una anècdota que de fet és una gran lliçó per als futurs professionals del disseny, que sobretot amb la irrupció de la tecnologia digital deia a una sèrie de persones: escolta, abans d'obrir l'ordinador agafa el llapis. I al final hem deixat els aspectes que no podíem traslladar en un espai físic, com era la part d'interiorisme i les escenografies. A veure, nosaltres, parlo en nom dels amics que hem tirat endavant aquest projecte i també per extensió la família més directa, la gran pèrdua és la pèrdua de l'home. L'home és insubstituïble. Només pel que contagiava, no? Pel que era capaç de concebir, pels projectes que tenia pel país, perquè en Xavier era fonamentalment un patriota en el sentit literal. Era un home de país, un home que s'estimava aquest país. I, a més, no era gens sectari. Estava en contra del sectarisme. El sectarisme polític i el sectarisme religiós. I per això sempre convidava al diàleg, a obrir portes, no a tancar-les. Jo crec que aquesta és la pèrdua irreparable que sempre haurem de lamentar.